Molt bon vespre a tots. Començarem el ple ordinari del mes de febrer del 2020. Abans de començar, 22. Abans de començar, hi ha petició de la senyora Vidal a anunciar que un pic que va tractar els punts que ara en un ordre del dia deixarà la sessió. El primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Vots a favor? Intervenció? Perdoneu, hi ha intervencions? Sí? Gràcies, senyor Valda. Nosaltres volem manifestar que, bueno, així que votarem a favor, de, evidentment, de l'aprovació de l'acta, per la qual una discussió, però sí que volíem fer un aclariment per quant en el punt 13.21 on se manifesta un aclariment sobre la formulació de les preguntes del secretari durant la plenària, va realitzar una intervenció de la senyora Soler on va fer lectura de l'article 97 del reglament d'organització i funcionament de l'administració local a fi de fer un aclariment en els ciutadans perquè la gent que vol el ple i que llegeix les actes o que està interessat en saber lo que, com funciona l'Ajuntament, tinguessin clar pues, com ens podien dirigir els membres de la corporació en els funcionaris que estan presents en l'acte de la plenària. Vaig formular pues, conducta reglamentari, vaig formular una consulta en el senyor secretari, on li vaig demanar que m'indicàs quina versió de reglament d'organització i funcionament era el que era d'aplicació en aquest ajuntament, i me va contestar per escrit dient-me que la versió era la versió que estava publicada en el boletí oficial de l'Estat i que s'anomenava text consolidat. Dit això, volem aclarir que la lectura que se va efectuar de l'article 97 en relació al ruego i a les preguntes, i en especial a la part on se manifesta literalment que diu que no poden dirigir-se a l'oposició ni al secretari ni a l'interventor o a qualsevol altre funcionari, volem indicar, a efectes d'aclarir-lo, que se tracta d'una errada, que no se va llegir la versió que corresponia, per quan l'article 97, i m'agradaria que constés en acta aquest aclariment, estableix en el punt 6 que los ruegos podran ser efectuados oralmente o por escrito, serán debatidos generalmente en la sesión siguiente sin perjuicio de lo que pueda ser en la misma sesión que se formulen, si el alcalde o presidente lo estima conveniente. En el mateix sentit, explique lo que se pregunta, i fa referència als funcionaris que intervenen a la sessió a l'article 94 de ROF, que en el seu tercer punt estableix que els funcionaris responsables de la secretaria i de la intervenció podran intervenir quan fueren requeridos per el president per razones de assessoramiento técnico o aclaració de conceptos. Quan dichos funcionaris entiendan que en el debat se ha planteado alguna cuestión sobre la que pueda dudarse de su legalidad o repercusiones presupuestarias del punto debatido, podrá solicitar al presidente el uso de la palabra para asesorar a la corporación. Por lo tanto, los miembros de su corporación tienen derecho a demanar al señor Valda que faci las consultas pertinentes durante la plenaria, al señor secretario, que los pueda contestar en aquel momento o en posterioridad. Gracias. Gracias. L'article 94.3 el diu clar així, es diu les preguntes, els hi ha de manifestar el Batle, no? El president de la sessió. Se li demanen en el Batle perquè li doni la paraula al secretari, si considera oportú que contesti. Exacte, que consti en Batle. I d'ahí inclourem aquesta... No,
que això que ho dic consti... No, no, que consti exacte d'un d'avui, aquest aclariment. Claro, que constarà d'un acte d'avui aquest aclariment i com a rectificació a l'acte anterior no em porta a vot basta. No. L'acte se pot votar exactament com està feta. Per tant, passam a votar el primer punt d'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Vots a favor? De 7 vots a favor. Moltes gràcies. El punt número 2, l'expedient 233/2016, successió del contratista del contracte de subministrament i servei per a la prestació dels serveis integrals d'enllumenat exterior al terme municipal de Felanitx. Senyora Cano. Gràcies, senyor Baldo. Ferrovial Servicios ens comunica que ha fet una segregació d'una part de la seva activitat, en concret l'activitat d'eficiència energètica, i fa aquesta segregació en favor d'una nova empresa que se diu Redwood Eficàcia Energètica SL. Ens manifesta que se declari aquesta successió del contratista i seguidament que tant Ferrovial com Redwood Eficiència Energètica respondran en dues de manera solidària de l'execució del contracte. Gràcies, senyor Recano. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, declarar la successió del contratista del contracte de subministrament i servei per a la prestació del servei integral d'enllumenat exterior del terme municipal de Felanitx, que passa a ser Redwood Eficiència Energètica SL, tot condicionat al compromís manifestat per Ferrovial Servicios, la qual ha set de respondre solidàriament juntament amb Redwood Eficiència Energètica de l'execució del contracte. Segon, establir com a responsable solidari de l'execució del contracte a Ferrovial Servicios juntament amb Redwood Eficiència Energètica. Tercer, notificar aquest acord Redwood Eficiència Energètica i a Ferrovial Servicios. Quart, comunicar aquest acord a l'enginyer senyor Miquel Coll Crespí i a l'enginyer municipal com a responsable del contracte i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. Vots a favor? 9 vots a favor. 10 vots a favor. Abstencions? 7 abstencions. Moltes gràcies. No hi ha vots en contra. Punt número 3, expedient 956/2016. Descompte sobre el preu del contracte del servei de recollida i transport de fraccions selectives en contenidors de tipus IGU, els generadors singulars, la recollida voluminosa i la neteja viària del municipi de Felanitx degut a la vaga iniciada dia 14 d'octubre de 2021 amb una durada de 5 dies. Senyora Soler. Gràcies, senyor Batla. Aquí és la proposta a l'empresa de recollida de residus selectiva, aquí on s'ha fet el càlcul de 5 dies que no va tenir a terme la vaga, però que van deixar de recollir. S'ha fet en base en el cost de lo que costa el conductor d'iglús, de lo que costa el conductor de generador singular, del PO, del conductor de transport a planta per reciclatge, i per tant, després d'haver fet estudi econòmic per part de l'enginyer, se proposa una multa en aquesta empresa de 1.563,94 euros per haver deixat de prestar servei una vegada que havia acabat la vaga. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, iniciar procediment perquè l'empresa Melchor Mascaró descompti la propera factura del contracte de servei de recollida i transport de les fraccions de paper i cartó, vidre i envasos lleuger en contenidor tipus iglú, els generadors singulars i recollida voluminosa i neteja viària del municipi de Felanitx, la quantitat de 1.563,94, corresponents al cost de personal i maquinària inherents al servei deixat de prestar durant el període de vaga iniciat dia 14 d'octubre de 2021. Segon, concedir a l'empresa contratista un termini de 10 dies hàbils a comptar l'endemà del rebre de notificació d'aquest acord perquè pugui manifestar el que trobi escaient.
Tercer, notificar aquest acord amb el senyor Mascaró. Quart, comunicar aquest acord a Gran MSL i a l'enginyer municipal com a responsable del contracte i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipals. Vots a favor? 13 vots a favor. Abstencions? 4 abstencions. I no hi ha vots en contra. Gràcies. Punt número 4, expedient 2641-2021, descompte sobre el preu del contracte de la gestió del servei de recollida, neteig i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Felanitx, degut a la vaga iniciada dia 14 d'octubre de 2021 amb una durada de 5 dies. Senyora Soler. Gràcies, senyor Batlle. Aquesta és la sanció que se proposa, evidentment, les empreses després tenen un pla per la guia o no, a l'empresa encarregada de recollir el rebuig de Felanitx entre els dies 14 i 19 d'octubre i la proposta, segons ha fet amb estudis també econòmics i de l'enginyer municipal, puja a 5.855,85 €. I aquesta és la proposta que vull dir una plenària per imposar l'empresa de Fomento pels dies de la vaga entre els 14 i els 19 d'octubre. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, iniciar el procediment perquè l'empresa de Fomento Construcciones i Contrata S.A. descompti la propera factura del contracte de gestió de serveis de recollida, neteig i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Felanitx la quantia de 5.855,85 €, corresponent al cost de personal i maquinari inherent al servei deixat de prestar durant el període de vaga comprès entre el dia 14 i dia 19 d'octubre del 21. Segon, concedir a l'empresa contractista un termini de 10 dies hàbils a comptar de l'endemà de rebre la notificació d'aquest acord perquè pugui manifestar el que trobi escrit. Tercer, notificar aquest acord a Fomento de Construcciones i Contrates. Quart, comunicar aquest acord a la regidoria de neteig i residus com a responsable del contracte, a l'enginyer municipal i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 13 vots a favor. Abstencions? 4 abstencions. No hi ha vots en contra. Moltes gràcies. El punt número 5, és l'expedient 2721-2017, resolució de les al·legacions presentades a la proposta d'inici d'expedient d'imposició d'una tercera penalitat a Fomento de Construcciones i Contratas per incompliment del contracte de la gestió del servei de recollida, neteig i transport de residus sòlids urbans del terme de Felanitx. Senyora Soler. Gràcies, senyor Val. Aquesta ja sé que és la sanció definitiva, és a dir, vàrem dur plenari, vàrem iniciar un expedient de sanció en 1.000 € per cada una de les sancions, ja els han al·legat, amb entès, o bé entès els tècnics municipals, que el fet que és cert que el vespre no es va donar servei, el dematí han posat un servei extra que no està en contracte perquè tenen problemes amb el servei de vespre i per tant, tot d'una que saben les notificacions de que hi ha problemes intenten recollir o passar a recollir. Per tant, s'ha estimat la voluntat de passar a recollir els dematins a partir de les 7:30 quan té els que se'n donen compte de qui bon se'ls notifica i per tant, això ja és sanció definitiva de 1.000 € per part de l'empresa per haver deixat de prestar serveis de 7 i de 8 de novembre per Esquerra Jaume I, la Gerreria, Miquel Bordó, Jubert, una zona de Casconco, Son Valls, Carrer d'Inguilera, etc. Per tant, són 1.000 € definitius, així com establim. És una llàstima, jo ja ho dic davant davant, jo crec que això s'haurà de regular. Estem a les sancions, en el pròxim plec, crec que s'ha de regular millor, perquè o passes de 1.000 a 10.000, és a dir, els marges de maniobra són molt, i per tant jo crec que les penalitats s'hauran de fer d'un altre tipus, però bé, el que tenim ara i no modificarem contractes ara. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervencions? Per tant, els acords són, primer, estimar parcialment les al·legacions presentades per l'empresa de Fomento de Construcciones i Contratas
dia 12 de gener del 22, contra l'acord de l'Ajuntament Plan en data de 20/12/21, en base a l'informe emès dia 21/1/22 per la regidora de Neteja i Residus i l'enginyer municipal, pel que fa a tres al·legacions exposades, ja que encara que l'empresa incomplís el servei de recollida amb la infracció en la informació entregada es desprèn que aquesta empresa va intentar realitzar la recollida en relativa rapidesa. Per tal motiu, com a atenuant de l'incompliment, s'aplica un 50% de la penalitat proposada inicialment. Segon, imposar una penalitat per un import de 1.000 euros, 500 per cadascuna de les infraccions comeses a l'empresa de Fomento de Construcciones i Contratas per l'incompliment del contracte de gestió de servei de recollida, neteja i transport de residus sòlids urbans del terme municipal de Felanitx el dia 7 i 17 de novembre del 21. Tercer, notificar aquest acord a l'empresa de Fomento de Construcciones i Contratas S.A. Quart, comunicar aquest acord a la regidoria de neteja i residus com a responsable del contracte a l'enginyer municipal i al Departament d'Intervenció i Tresoreria Municipal. Vots a favor? 12 vots a favor. Abstencions? 5 abstencions. Gràcies. No hi ha vots en contra. S'expedient punt número 6, expedient 2207-2018, inici del procediment de revisió d'ofici d'una llicència urbanística. Duim una... Duim a revisió una llicència de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat d'uns 167 en 65 metres quadrats que se va concedir mitjançant llicència municipal d'obra major l'any 89, en s'expedient 89-01-81. Aquesta llicència en espereixer i així com en els informes que han demanat els nostres jurídics del Departament d'Urbanisme, no se va donar complint el Pla Provincial d'Ordenació de Balears del 1973 i, per tant, el fonament de dret mos justifiquen a demanar una revisió d'ofici i demanar un informe en el Consell Consultiu per revisar si aquesta llicència s'ajusta a dret o no s'ajusta a dret. Sembla que parteix d'un incompliment que s'havien de mantenir quatre informes sectorials, en aquell moment només se va fer, només hi va haver un dels quatre informes sectorials, a més que s'havia d'adaptar una parcel·la mínima de 100.000 metres, quan en tot moment només va poder justificar que hi havia 18.000 metres, a més d'altres inconcloències que han anat sortint en el procés d'anàlisi d'aquesta llicència. Per això iniciem en aquest expedient de revisió d'ofici de la llicència. Intervencions? I els acords són, primer, iniciar el procediment de revisió d'ofici sobre l'objecte de declarar si procedeix la nul·litat de ple dret dels actes administratius següents. A. Acord de la Comissió de Govern de dia 17 de juliol de 1989 que va concedir llicència municipal per realitzar obres consistents a la construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat situat en el polígon 27 i 33 parcel·les 106B del terme municipal de Felanitx. Fa el 32 de la llicència municipal d'obra major expedient 89-01-81. Bé, acord de la Comissió de Govern de dia 4 de novembre de 1991 que va aprovar el projecte d'execució corresponent. Fa el 107 de l'expedient número 89-01-81. C. Decret de valia 945-2003 de 25 de juliol pel qual es concedeix la llicència de legalització de les modificacions realitzades durant el transcurs de les obres fa el 221 de l'expedient número 89-01-81.
D. Certificat de final d'obra de dia 12 de desembre del 2005, fal 232 de l'expedient número 8901-81. Segon, concedir el tràmit d'audiència a les persones interessades, això és, a les persones interessades perquè puguin al·legar i presentar els documents i justificacions que s'admetin pertinents en el termini de 15 dies hàbils compta a partir de l'endemà de la recepció de les corresponents notificacions. Tercer, sol·licitar els informes jurídics que contesti a totes les al·legacions en cas de que se'n presentin. Quart, designar instructor de l'expedient al senyor Miquel Andreu Ramon, administratiu escrit al Departament d'Urbanisme, al qual se li notificarà en legal forma la designació. L'instructor podrà abstenir-se d'intervenir si el procediment o ser recusat per les parts interessades, si s'estimés que existeixen causes legítimes per això, de conformitat amb els articles 23 i 24 de la llei 40 del 2015 d'1 d'octubre de règim jurídic del sector públic i els articles 182 a 184 del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals de dia de 28 de novembre de 1986. Cinquè, una vegada ultimada la instrucció i elaborada la proposta de resolució corresponent, les actuacions es trametran al Consell Consultiu de les Illes Balears perquè emeti el dictamen previst a l'article 106.1 de la llei 39 de 2015 d'1 d'octubre del procediment administratiu comú de les administracions públiques. Sisè, notificar aquest acord a les persones interessades en forma legal. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies. Punt número 7. Expedient 2101-2021. Resolució de la reclamació i aprovació definitiva del pressupost general i plantilla del personal per l'exercici 2022. Senyora Mesquida. Gràcies, senyor Balda. Traemos a este pleno la resolución de una reclamación al presupuesto que se ha presentado y, por consiguiente, la aprobación definitiva del mismo presupuesto. Un presupuesto que incluye el del Ayuntamiento y el del Centro Cultural, y también traemos la aprobación de la plantilla de personal para el ejercicio 2022. Ya todo esto se aprobó inicialmente en la sesión plenaria de diciembre. Durante el periodo que estuvo en exposición pública se presentó una alegación, una reclamación, alegando una serie de cuestiones que, en resumidas cuentas, vienen a decir que el presupuesto no contempla acciones para favorecer o mejorar la integración de la migración o la convivencia intercultural. Obviando el hecho de que pudiéramos debatir o discutir sobre si la persona que presenta esta alegación cumple o no con los requisitos legales para tener la condición de persona interesada, desde el momento en que las alegaciones o cuestiones que argumenta esta persona ya están reflejadas en el presupuesto, ya carece de sentido pues hablar de o discutir sobre la condición de interesado. Esta alegación consideramos que debe ser desestimada porque, apoyándome en los informes de los técnicos, sobre todo el de intervención y el de los servicios sociales, aparte del cumplimiento, repito, no, de los requisitos para ser parte interesada, el presupuesto ya contempla acciones, propuestas dirigidas a la promoción o al favorecimiento de relaciones interculturales, la mediación intercultural, la integración, siempre dentro de las competencias municipales. Y en caso de no tener competencias, ya hay una relación constante entre las entidades locales municipales con las entidades supramunicipales, públicas y hasta privadas. Y en todo momento, a la hora de elaborar el presupuesto, se ha tenido en cuenta la presencia de las personas migrantes, a las que de manera individual como colectiva siempre se les ha atendido. Una vez resuelta esta cuestión, se propone que esta reclamación sea desestimada y, por consiguiente, se propone la aprobación definitiva del presupuesto general y de la plantilla de personal de este ejercicio 2022. Aprovecho también para informar
que hemos cerrado el año 2021 con un superávit de 1.308.079,79 €, y todo ello hace un remanente de tesorería de un total de 11.065.773,53 €, más 323.151,86 € del Centro Cultural. De estos 11 millones, hay comprometidos 1.200.000, que estos son las reservas de crédito, modificaciones de crédito, que hicimos en el mes de noviembre, y así como el pago de subvenciones que se incorporará en este primer trimestre en el presupuesto. Así las cosas, este ayuntamiento demuestra que tiene capacidad como para poder pagar la zona verde de la punta sin tener que endeudarnos, por lo tanto queda más que demostrado que este ayuntamiento no ha malgastado el dinero como pregonaba la oposición y aún nos queda dinero para poder llevar a cabo algún que otro proyecto fuera del presupuesto. Gracias. Gracias, señora Mesquida. Intervenciones. Senyor Duarte. Sí, no entrarem a valorar novament el pressupost, ja ho vàrem fer a la plenària que se va aprovar, però sí que és cert que ha vist l'al·legació presentada, que no és, fa molt de temps que no se veia l'al·legació presentada a l'Ajuntament, i el fonament que està ben elaborat, és d'agrair que la persona que ho hagi fet hagi tingut una bona redacció i sobretot que hagi explicat una necessitat que per el que he llegit no suposa un cost econòmic, estaria bé que se tinguessin en compte aquestes propostes perquè jo crec que són en positiu, no és demanar com se demanava un temps unes actuacions concretes a barris concrets perquè se dotessin de serveis o això, estem demanant coses que tenen més a nivell de convivència. Per tant, com a prec, ja crec que tot i que aquesta raó que està totalment fonamentada, perquè no sigui presa en consideració, sí que siguin preses en consideració aquestes propostes que fan, que des del nostre grup, després de llegir-les, els consideren positives, perquè qui ho hagi fet, la veritat que té interès que això sigui aquí endavant, i si no s'ha de fer a través del pressupost, que se faci a través d'altres vies. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Senyor Soler. Sí, gràcies, senyor Batlle. Per efectes, potser el que ha dit el senyor Duarte, el senyor que ha presentat, aquest senyor Kenan Mohamed, ha presentat unes al·legacions molt coneixedor d'un pressupost municipal, i curiosament no és veí de Felanitx, però sí que resideix a Felanitx. No sé si qualque membre de qualque partit polític ho pot conèixer o no, perquè per fer unes al·legacions d'aquest tipus t'has d'estudiar molt bé aquest pressupost. I per tant, tot i que se li notificarà la desestimació de les al·legacions, tal com ell diu en el seu escrit, en el correu electrònic que mos ha dit, jo crec que estaria bé des de l'àrea de serveis socials que poguessin tenir una conversa amb ell a efectes d'explicar-li punt per punt l'al·legació que ell ha presentat. I per tant jo demanava al partit de l'oposició, si qualque membre del partit de l'oposició el coneix, que li pugui fer evident l'interès d'aquest equip de govern per poder-ho veure amb ell, si no se li notificarà evidentment via correu electrònic, no està empadronat, per tant no poden saber exactament a on viu, sembla ser que pot ser per esquerra d'esquerra, no ho sabem, perquè tot i que hi ha un informe molt contundent de l'àrea de serveis socials, aquí on se diu que tot el que ell es posa en aquestes al·legacions s'està fent d'una manera o l'altra, no només se fa amb recursos municipals, hi ha temes d'integració, de cursos de formació a dones magrebis, etcètera, que se fa en col·laboració amb el Consell de Mallorca, etcètera. Per tant, simplement és una manera de col·laboració, si qualcú el coneix, si li vol fer evident, que aquest Ajuntament està disposat a seure's amb ell per poder debatre tots i cada un dels punts de les seves al·legacions
encara que se li hagin desestimat perquè entenen que s'ha dut a terme. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Sí, senyor Vidal. Gràcies, senyor Baldo. Ja m'ha cridat l'atenció el que ha dit xerrant del pressupost, perquè clar, que quedin dos bes per pagar la multa que ens tocarà pagar no vol dir que, no, que s'hagin invertit bé dos bes que s'han gastat. Ja, només és fer aquesta puntualització. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. Hi ha qualque altra intervenció? Per tant, el primer, desestimar la reclamació presentada pel senyor Mohamed Nassari contra l'aprovació inicial del pressupost general 2022, atès que el pressupost general de la corporació inicialment aprovat ja contempla les activitats de mediació intercultural en les competències de l'administració local. Segon, aprovar definitivament el pressupost general de l'Ajuntament, la plantilla de personal i les bases d'execució del pressupost per l'any 2022, que van ser aprovats inicialment en sessió plenària de dia 20 de desembre de l'any 2021. Tercer, publicar en el Butlletí Oficial de les Illes Balears la plantilla aprovada juntament amb el resum del pressupost general i remetre en còpia a les administracions de l'Estat i a la comunitat autònoma. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 5 abstencions. Vots en contra? 3 vots en contra. Moltes gràcies. Punt número 8, expedient 1694-2019, ratificació de l'error a l'acord de l'Ajuntament ple de dia 10 de gener del 22, relatiu al nomenament del representant de la corporació a òrgan col·legiat del municipi. Bueno, això ja ho vàrem veure a la comissió informativa. Hi va haver a dir que la intenció de l'acord era que la regidora senyora Cano i senyora Soler se poguessin substituir tots els efectes d'impossibilitat d'assistir en els òrgans pels quals fossin nomenades i a l'acord hi havia de l'anterior ple hi havia un error. Per tant, se rectifica i se deixa a la senyora Catalina Soler suplent de tots els òrgans que n'és representant la senyora Cano i a l'inversa s'anomena la senyora Marta Cano suplent en els òrgans que n'és titular la senyora Soler. Intervencions? Per tant, anem a votar primer, els acords són primer, ratificar l'acord de l'Ajuntament ple de dia 10 de gener del 22, el qual queda redactat de la següent manera. Modificar l'apartat tercer de l'acord de l'Ajuntament ple de dia 9 d'octubre del 2020, en sentit de nomenar a la regidora senyora Catalina Soler Torres suplent de la senyora Marta Cano Roig en el càrrec de delegada de la corporació als òrgans col·legiats detallats de l'acord de l'Ajuntament ple de dia 9 d'octubre del 2020 i que es transcriuen a la continuació pel supòsit d'absència, malaltia o impediment que impossibiliti a la senyora Cano assistir a la sessió d'aquests òrgans col·legiats o bé altres causes que es puguin esdevenir. Institut d'Ensenyament Secundari de Felanitx, Col·legi Públic Espector Joan Capó de Felanitx, Col·legi Sant Alfons de Felanitx, Col·legi Públic Mitjons de Cas Concos, Col·legi Públic Reina Sofia de Sarta, Col·legi Públic Salguer de Porta Colom, Escola Municipal Pere Olavia i Domenge de Felanitx, Escola Municipal Esparelló de Porta Colom, Escola Municipal Semiloca de Cas Concos, nomenar la senyora Marta Cano Roig, suplent de la senyora Catalina Soler Torres en el càrrec de delegada de la corporació als òrgans col·legiats detallats a l'acord de l'Ajuntament ple de dia 9 d'octubre de 2020 i que transcriuen a continuació pel supòsit d'absència i malaltia o impediment que impossibiliti la senyora Soler assistir a les sessions d'aquests òrgans col·legiats o bé altres causes que es puguin esdevenir. Llarg de l'IMAS de Felanitx, Font Mallorquí de Solidaritat i Cooperació. Segon, comunicar el present acord als interessats. Vots a favor? 9 vots a favor. Abstencions? 8 abstencions. Moltes gràcies.
un número 9, expedient 212 del 2022, reconeixement extrajudicial de crèdit 02.22. Senyora Mesquida. Gràcies, senyor Balda. Traemos a esta plenaria una serie de facturas que, por ser de ejercicios anteriores, deben pasar por el filtro o por la aprobación del pleno, cosa habitual en un ayuntamiento durante los primeros meses del año. Se trata de una serie de facturas que están conformadas por los técnicos y regidores correspondientes. Se ha acreditado que se ha llevado a cabo el servicio, el concepto de tal facturas. Se ha llevado a cabo conforme a las condiciones y a los precios acordados, y a pesar de que la aprobación de esta factura supone un incumplimiento del principio de anualidad presupuestaria, ya que no se paga dentro del ejercicio en el que se llevó a cabo el servicio o el gasto, se considera más que necesario abonarlas, ya que en caso contrario incurriríamos en un enriquecimiento injusto por parte de esta Administración y además de un grave perjuicio para quien es acreedor o proveedor, quien ha llevado a cabo el trabajo. Por lo tanto, propongo al Pleno la aprobación y el abono de las facturas relacionadas, cuya cantidad asciende a un total de 62.696 euros con 21 céntimos. Gracias. Gracias, señora Mesquida. Intervenciones. Per tant, aixecar són primer, salvar la discrepància d'intervenció i secretaria i seguir en la tramitació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 02.2022 per l'aprovació de la redacció de factures objecte del present, atès que el fet de no pagar-les produiria un clar enriquiment injust que imposa a aquesta Administració la compensació del benefici econòmic rebut. Segon, aprovar l'expedient 2.22 del reconeixement extrajudicial de crèdit d'acord amb les següents relacions d'obligacions del càrrec de les aplicacions pressupostàries del pressupost municipal vigent, puntual en memòria justificativa, 3.663 euros. B, puntual sense memòria justificativa, 2018-2019, 447,82 euros. Observa que l'expedient no consta de requisits exigits a l'article 118 de la llei 9/2017 de contracte del sector públic i esmentat a l'apartat 8 de les consideracions jurídiques del present. C, discrepàncies. 58.585 en 39 euros. Total, 62.696 en 21 euros. Tercer, declarar que la resolució de l'expedient de reconeixement institucional de crèdit no s'ha apreciat responsabilitat per dany ni perjudicis a l'hisenda municipal. Vots a favor. 9 vots a favor. Abstencions. 8 abstencions. Moltes gràcies. El punt número 10, expedient 273/2022, moció del grup municipal del PSOE per condemnar el cop d'estat de 8 de juliol de 1936. Aquí, senyor Duarte. Sí, gràcies, senyor Barla. Aquesta moció ve a tancar un capítol de la història d'Espanya que va succeir l'any de 8 de juliol del 36, on un govern constituït legalment va ser derrocat i Espanya va quedar dividida en dues parts, una per la part ocupada pels golpistes i l'altra per la part republicana. Durant 3 anys es va combatre una guerra civil injusta i molt sanguinària que va acabar en la victòria dels golpistes i donant lloc a una llarga i cruel història que va en la mort de qui l'encapçalava l'any 1975. Durant aquests 36 anys es va intentar esborrar tots aquells que s'entreviren a pensar diferent. Com tots sabeu, l'Associació Memòria de Mallorca va remetre una carta a l'Ajuntament de Felanitx on demanava que el dia de 8 i de 9 de juliol de l'any 2021
en senyal de respecte i reconeixement del cop d'estat de la Guerra Civil de la dictadura franquista i també de la condena al feixista, advertís sobre què fes que mai s'hagués de repetir i que les banderes del nostre ajuntament onejassin a mitja asta. Més d'una trentena de municipis s'hi varen sumar com a símbol de condena, però Felanitx va ser un dels pocs municipis que no s'hi va adherir. I fins al dia d'avui no s'ha produït aquesta condena. El mateix dia, els grups Bloc per Felanitx, Unides Podem, el PI de Felanitx i el Partit Socialista ens vàrem concentrar una concentració reduïda davant les portes de l'Ajuntament per commemorar aquesta data simbòlica que el que ve és posar en valor i a recordar el que no ha de tornar a passar. I és per això que després d'haver quedat aquell debat obert, després d'haver-se fet actes en record d'aquestes persones que varen morir per una causa injusta, varen considerar oportú, i ja fa temps que teníem pendent aquesta moció en el plenari, de tornar a elevar la mateixa petició que va fer Memòria de Mallorca perquè el plenari adquireixi un compromís i de cara en el pròxim de 8 de juliol i de 9 de juliol sí que ens hi podien sumar en el consens de tots els partits d'aquesta sala. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Intervencions? Senyora Vidal? Sí, gràcies. Bé, en relació amb aquesta moció, tot tenim clar bueno, que a Espanya hi va haver una història que va passar realment i que se va tancar en el seu moment. Vox és un partit polític nou, en el seu moment no se varen adherir o no els altres partits, no ho sabrem a Felanitx. Vox és un partit nou i tenim clar que els nostres dirigents, els nostres militants, cadascun té un punt de vista diferent. En aquest cas s'ha de respectar el punt de vista de cada un. Tot tenim padrins que un varen pertanyeixen al bando nacional i els altres en el republicà. I no poden condemnar els nostres padrins depenent de quin bàndol hagin estat. En aquesta moció clarament sabeu com se vol imposar una realitat, o bueno, o la vostra realitat del que realment va passar quan hi ha gent que no és partidària de modificar aquesta història perquè els seus padrins o bé perteneixien o bé no. Per tant, en aquest cas, Vox ha de votar en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Més intervencions? Senyor Vidal? Sí, això de que si història està tancada i acabada està molt bé, sobretot quan no tens gent enterrada, bé, enterrada, tirada per les cunetes, executada de forma cruel, gent desaparescuda, etc. És molt fàcil tancar les ferides quan les teves ho estan. Que no, bueno, vull suposar que les vostres ho estan, perquè si no, no diu aquestes coses, a mi, no sé. Gràcies, senyor Vidal. Senyora Mesquida. Sí, gràcies. Bé, nosaltres de Pla per Felanitx, evidentment, votarem a favor. Vull dir, crec que va ser un atemptat a un sistema democràtic que hi havia, que era el sistema de bueno, la Segona República. No? Per tant, crec que poc més que he de dir. Vull dir, no me surten les paraules per posar-me ara a rebatre segons quines coses. Gràcies. Gràcies, senyora Mesquida. Senyora Mesquida. Gràcies, Jamal. Bueno, las heridas no están cerradas. La verdad es que por eso hoy en día todavía estamos abriendo tumbas. Pero hay heridas en las dos partes, tanto en la parte de más de izquierdas, digamos, ¿no? Republicana, como en la parte franquista. Por lo tanto, nosotros votaremos a favor de esta moción si en el punto 3 podemos incluir al final ambos, o sea, nosotros, el Ayuntamiento de Felanitx se compromete que durante los días 18 y 19 de julio de cada año las banderas de nuestro ayuntamiento y de los lugares oficiales de Felanitx, oneguin, ahora no sé cómo, ondeen, perdón, a media asta, en señal de respeto y reconocimiento a las víctimas del golpe de Estado, de la guerra civil, de ambos lados
y de la dictadura franquista. Gracias. Y luego el cuarto también. Pero es el cambio de poner ambos lados porque consideramos que hay víctimas tanto republicanas como de la parte de la dictadura. Gracias. Gràcies, senyora Mesquida. Més intervencions? Senyora Soler. Gràcies, senyor Batlle. Recordant en el ple passat, quan els regidors del PSOE varen dir a veure que tenien que veure una moció en què duia l'equip de govern en temes de Felanitx, jo estic d'acord que no s'han tancat ferides, jo estic d'acord, però el que no estic d'acord és que obrien cada dia més ferides. Jo estic d'acord que s'investigui tothom aquí on està enterrat i s'analitzin i se tornin els cadàvers a les famílies, però hi ha morts en els dos costats. Hi ha ferides en els dos costats. Hi ha famílies de Felanitx que van tenir morts a les dues parts. I només voler interpretar la història des d'un punt de vista m'ho fa que no avancem cap endavant. La història ha de ser objectiva. Hi va haver un cop d'estat, efectivament, però van batallar les dues parts. L'únic que ens ha de servir això és que tot i que tinguem un sistema democràtic que necessita molt per avançar, que necessita molt per avançar, manco la democràcia és, com diuen, el millor dels pitjors sistemes, que volen dir de qualsevol manera, d'acord? Jo admet que s'ha d'avançar, però encara és el millor dels sistemes que hem conegut fins ara, en aquest moment. Per tant, nosaltres defensarem sempre que hi ha víctimes en els dos bandos, hi ha famílies felanitxeres que van tenir víctimes en els dos bandos, nosaltres defensarem que s'investiguin les fosses comuns dels diferents cementeris, com ha estat els de Porreres, com ara també n'han obert altres llocs, però també demanarem que des de la vegada que se fa tot això se va intencar amb ferides. Se'n va intencar, no obrir. Per tant, nosaltres no donarem suport en aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Intervenció, senyor Masutí. Sí, li volia recordar a la senyora Soler que a Mallorca, a part de la zona de Porto Cristo, on hi va haver guerra, aquí hi va haver repressió. Repressió per part d'una banda, la banda feixista, franquista, falangista. Aquesta va ser la part on hi va haver repressió. Per tant, a Mallorca el que trobam són fosses de la banda republicana. Perquè els que governàvem, si se pot dir d'aquesta manera, eren els falangistes a Mallorca. Per tant, les víctimes a Mallorca són les republicanes. La resta d'Espanya és una altra cosa. Que hi hagi víctimes a altres bandes, perquè hi va haver fronts oberts durant molt de temps a moltes bandes de la península ibèrica. Bé, doncs, estic d'acord, però a Mallorca les víctimes són republicanes. Que hi hagi víctimes d'aquí, però que siguin a la península perquè els falangistes van cridar files a la gent d'aquí, a la força, per anar a lluitar a fronts a la península, sí. Però a Mallorca, no. Les víctimes que hi ha a Mallorca, enterrades a Mallorca, són republicanes. Enterrades o tirades, de qualsevol manera. No hi ha respost, crec. Gràcies, senyor Masutí. Hi ha qualque altra intervenció? Senyor Duarte? Senyor Vidal? No sé si... Jo acabaria. D'acord. Senyor Vidal? Val, bé, jo no, només m'agradaria afegir que si volem tancar aquestes ferides i continuar avançant, pues a lo millor podíem aprendre un pot d'Alemanya, que allà sí que se va fer una transició més justa, i llavors les persones que se van lucrar amb aquesta repressió sistemàtica van intentar fer qualque cosa, bé, intentar, perquè els va obligar per llei, però van fer alguna cosa per intentar pal·liar aquestes ferides i per tirar endavant i intentar ajuntar les bandes.
i aquí no s'ha fet aquesta feina. No s'ha fet i pareix que no se l'ha fet encara. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Duarte. Sí, bé, jo agrair les intervencions dels companys de Podem i de Bloc per Felanitx. També agrair a la senyora Vidal i a la senyora Soler la seva intervenció i a la senyora Mesquida dir-li que aquesta moció ha passat moltes correccions fins a arribar a intentar trobar un text on no se fa al·lusió a cap bàndol en cap moment, no se fa menció a cap part. Sí que hi va haver dos bàndols que combatien a la guerra civil, un que va ser el que va fer escot d'estat contra un govern legítim i l'altra banda que defensava aquest govern legítim. Això és la diferència. Per tant, com que a dins l'exposició de motius no menciona en cap moment a favor ni en contra de cap bàndol, sinó el que diu és que aquests 36 anys de dictadura el que va intentar fer va ser borrar en els que s'atrevien a pensar diferent, i cal recordar aquests 36 anys d'imposició on la llibertat d'expressió no existia més que ser del silenci. Per tant, molt sap greu perquè aquest punt no li podem acceptar, perquè com ja li deim, en lloc apareix la paraula dos bandos, o se justifica més un bàndol que un altre. Aquí el que venim a condonar són els fets produïts dia de 8 de juliol del 36, un fet que acabaren amb una dictadura franquista que durà 36 anys, que l'Ajuntament, vull dir, la petició demana que les banderes onegin a mitja asta en respecte, i això vull que quedi clar, respecte i que reconeixement a les víctimes del cop d'estat. Víctimes del cop d'estat són dels dos bandos, els que varen fer el cop d'estat i els que defensaven un govern legítim. Per tant, no trobam oportú fer aquesta menció d'aquest punt. Jo crec que és bastant clarificadora. Ja li dic, si mira mocions presentades a unes altres institucions han estat molt més dures de contingut, perquè això el que intenta precisament és arribar a les dues bandes que tant s'ha volgut mencionar i s'ha volgut evitar en aquesta moció. Per tant, agrair als que s'han manifestat que votaran a favor i als que votaran en contra, no és una sorpresa. Ja estim que encara coses com aquestes no ens puguem ajuntar i fer que hi hagi un enteniment per respecte a totes les persones que varen quedar en aquell camí per defensar un govern que s'havia elegit democràticament. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Per tant, jo ara si fer una... Per tant, interpret per la petició que li hem formulat del nostre grup, que en el punt 3 el ple de l'Ajuntament de Felanitx es compromet que durant els dies de 8 i de 9 de juliol de cada any les banderes del nostre Ajuntament i dels llocs oficials de Felanitx onegin a mitja asta en senyal de respecte i reconeixement a les víctimes del cop d'estat, de la guerra civil i de la dictadura franquíssima. Entenem que en aquest punt aquesta moció diu que totes les víctimes que es produïren en aquesta guerra. Simplement, però el sentit, la redacció és aquesta. Si vols que li faci un aclariment, sí, no se menciona en cap bàndol. Diu, en reconeixement de les víctimes del cop d'estat, de la guerra civil i de la dictadura. D'acord, moltes gràcies. Qualcú una altra intervenció o va pas a llegir l'acord del punt? Per tot això, el grup socialista considera que això és... Bé, no, perdoneu. No, els acords són, primer, el ple de l'Ajuntament de Felanitx condemna el cop d'estat de dia 8 de juliol de 1936 que es produï per destituir el govern republicà legalment constituït. Dos, el ple de l'Ajuntament de Felanitx condemna la dictadura franquista. Tres, el ple de l'Ajuntament de Felanitx es compromet que durant el dia de 8 i de 9 de juliol de cada any les banderes del nostre Ajuntament i dels llocs oficials de Felanitx onegin a mitja asta en senyal de respecte i reconeixement a les víctimes del cop d'estat, de la guerra civil i de la dictadura franquista. Quart,
L'Ajuntament de Felanitx es compromet a rebutjar i condenar qualsevol manifestació, expressió o exaltació del valor de l'execució, l'odi o la intolerància que posi en compromís el règim de llibertats democràtiques o de la màxima convivència, o de la mateixa convivència. Vots a favor? Deu vots a favor. Abstencions? 6 abstencions. Vots en contra? 1 vot en contra. Moltes gràcies a tots. Punt número 11, expedient 275/2022, moció del grup municipal Partit Socialista per instar a les entitats bancàries a mantenir l'atenció personalitzada a les persones majors. Aquí la tenim. Senyor Duarte. Sí, gràcies. Bé, aquest tema de les entitats bancàries i l'atenció personalitzada a les persones majors recentment s'ha convertit en un tema d'actualitat. El senyor Carlos San Juan és un valencià de 78 anys que va començar a tirar endavant una iniciativa amb el lema de tengo casi 80 años y me entristece mucho volver ver que los bancos se han olvidado de las personas como yo. Crec que tots nosaltres alguna vegada ens hem trobat en situacions similars d'anar a una entitat bancària a treure diners en el caixer automàtic i trobar-nos amb una persona major que és incapaç d'entendre com ho ha de fer i que tampoc li donin el suport per fer-ho. Aquesta campanya iniciada per aquest senyor s'ha tornat viral i ja acumula unes 600.000 firmes que foren entregades a la ministra Nadia Calviño amb el compromís de que aquesta petició tindria resultats. Aquests resultats ja han tingut una mica de recorregut. Hi ha una entitat bancària que sí que ha ampliat el seu horari perquè les persones puguin ser ateses a Ventanilla. També la coordinadora de Pensionistes de Baleares, en Pep Juárez, en el cap davant, també ha estat defensant que aquesta mesura se defensi aquí a les institucions de les illes. Arrel d'això, distintes persones m'hauran fet arribar també que aquesta petició i vist que altres ajuntaments d'arreu de la península s'estan defensant mocions com aquesta. L'Ajuntament de Calvià va presentar una molt similar i també en el Parlament de les Illes Balears es va debatre, creiem oportú també donar resposta als usuaris felanitxers i felanitxeres. I per què? Doncs perquè els serveis bancaris s'han reduït, tot agreujat per la digitalització, per les fusions de les caixes d'estalvis, també per la pandèmia i sobretot per la implantació de la cita prèvia i les limitacions a l'accés a les oficines. Com tots sabem, es tanquen oficines, com passa a Cas Concos, que ara mateix no hi ha cap oficina, on la gent pugui fer les seves gestions i s'hagin de desplaçar per poder acudir a un caixer automàtic o fer, si no les queda una altra, les seves operacions mitjançant acudir a internet. També cal tenir en compte vull dir que hi ha una analfabetització digital, que hi ha un gran nombre de persones majors que no manegen aquestes tecnologies. De fet, 2 de cada 3 espanyols majors de 65 anys no usen internet. Sí que és vera que moltes entitats bancàries s'excusen dient que sí, que aquestes persones majors fan ús d'aquestes aplicacions per internet, però obliden de que això és una pràctica que efectuen les persones més properes i de més joventut, és a dir, pares, fills, nets, són els que ajuden els pares o els padrins a poder operar per internet. En resum, crec que l'Ajuntament de Felanitx també havia de fer una passeta més amb aquest aspecte. Creiem que era positiu que tots poguéssim també instar a les entitats bancàries, com han fet altres municipis, i on pareix que la mesura de la força, perquè al final ells són els que gestionen els nostres estalvis, garantesquin aquesta atenció personalitzada a les persones majors, perquè al final és limitat d'accés en els seus estalvis a persones amb dificultats. I per tant, se proposen 5 acords
per dur a votació, en el que en general el que se demana és això, és garantir els serveis presencials i sobretot també una cosa bàsica, que no se cobrin comissions per manteniment del compte corrent en aquestes persones que precisament no poden accedir-hi. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Intervencions? Senyor Vidal, senyora Masutí, després. Gràcies. Bé, en relació amb aquesta moció, enteníem totalment la moció presentada pel Partit Socialista i enteníem la deixadesa i l'abandono que han sofert molt de majors, per no dir tots, per, un poc per la falta de paciència i d'enteniment que han tingut les sucursals bancàries de veure que, bueno, que n'hi ha molts que són incapaços de detectar les noves tecnologies i d'altres que per desgràcia no tenen familiars o persones properes que puguin ajudar-los. Però sí que és vera que aquesta iniciativa, crec que per part de l'Ajuntament no hi poden fer res. Nosaltres, o l'Ajuntament pot aconsellar o xerrar, però clar, les entitats bancàries nosaltres no podem fer, o per part de l'Ajuntament no se pot imposar una sèrie de compromisos que poden beneficiar o no en els bancs. Són sucursals privades, per tant entenc que l'Ajuntament aquí no hi pot fer res. I aquest és un dels motius pels quals no podem votar a favor d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. Senyora Masutí. Perdona, m'arriba a fer un bullit entre els apellidors. Senyor Masutí, perdona. No passa res. Aquí tot molt repetim els noms i llinats, sí, estàs sent repetits. Anava a dir... Des del Bloc votarem a favor, perquè m'has prescrit una iniciativa bona, però volem recordar que arribar a fer una moció d'aquest tipus és perquè hem estat unes víctimes, sense cap mena de dubte, del capitalisme. Sense cap mena de dubte. Els bancs són privats i per tant són empreses privades que fan el que volen. El que volen. Nosaltres hi podem anar tot bé i a més tenim el problema que l'Estat els ha donat mà ampla, perquè ara el que fem és que qualsevol cosa hem de passar per un banc per pagar qualsevol cosa que sigui de l'Estat, una taxa, el que sigui, hem de passar per banc i pagar nòmines, els hem de cobrar per banc, etcètera, etcètera. Cada dia els dobbers cada vegada poden dur menys dobbers amb efectiu, sinó que hem de passar a fer transferències, tot això se fa a través de bancs. Els bancs són privats. Crec que el que hauríem de fer és començar a moure per tenir una banca pública. El que eren les caixes un temps, sense que el despilfarre que va passar, la crisi del 2008, que va caure tot, però tenir una banca pública on els propietaris, entre cometes, siguin tots els ciutadans i on sí que podíem exigir tot el que vulguem, com a propietaris que serem d'aquesta banca pública, exigir que ens atenguin, que atenguin les persones correctament. Però el problema és que ara ens hem vist que han sigut víctimes del capitalisme a les totes. Gràcies. Gràcies, senyor Masutí. Senyora Mesquida. Gràcies, senyor Valda. Sí, bueno, a ver, nosotros desde el PI traemos también una moción un poco en el mismo sentido, pero es que esta no la podemos votar a favor porque tal como ha dicho también la señora Vidal, esto que está pidiendo señor Duarte es competencia del Estado central. Y el Estado central gobiernan ustedes, o sea, ustedes vienen aquí a pedirnos que instemos a las entidades bancarias una serie de cosas, cuando realmente los competentes para poder obligar a las entidades bancarias o para poder modificar la normativa sobre los comportamientos de las entidades bancarias es el Estado español. Desde la FELIP se han tenido una serie de reuniones, ha intentado tener conversaciones con la banca, pero el resultado ha sido infructuoso. Quien realmente, vuelvo a repetir, tiene la fuerza para poder hacer cumplir las peticiones que ustedes han traído aquí es el Estado central. Por lo tanto, dado que el ayuntamiento competencias o fuerza como ayuntamiento para poder instar a los bancos de Felanitx son nulas, no podemos votar a favor. Lo siento. Gracias. Gracias, señora Mesquida. Señora Soler.
Gràcies, senyor Batlle. Nosaltres en aquesta moció tampoc no li votarem a favor. Sí que votarem a favor de la moció del PIN, que fa una mica de referència en el mateix, perquè és incongruent que sigui el Partit Socialista que ve aquí d'un mos una moció. Quan és el mateix Partit Socialista que governa l'estat espanyol? Quan és el mateix Partit Socialista que s'ha compromès a cercar una solució conjuntament amb la banca? Però quan és el mateix Partit Socialista que només veu que hi ha problemes amb la banca? Però si avui un jubilat, avui una persona jubilada, se vol anar a tramitar la seva jubilació a l'oficina 31 de març de Felanitx, tampoc no hi anirà. Perquè tampoc no té accés. D'acord? I si vol anar una persona que no tingui la disponibilitat de tenir ordenadors a casa seva a tramitar segons quin tràmit en el SOIP, tampoc no hi anirà. D'acord? Per tant, no només és un problema de banca, és un problema molt més generalitzat. I vosaltres ho significeu només en banca. Per tant, és incongruent que sigui un partit socialista que governa l'estat, que teniu les eines per solucionar aquest problema, seguint vos amb els agents implicats, que no ho faceu i volgueu d'una moció aquí. Nosaltres com a ajuntament, des del nostre granet d'arena, enguany tornarem a fer la Universitat Oberta per persones majors i hem demanat que els cursos que se facin aquestes persones majors a la Casa de la Cultura, quan se pugui fer, sigui de noves tecnologies. I per tant, intentarem posar un granet d'arena com a ajuntament. Perquè m'ho veieu vostès amb aquesta moció i té molt poc sentit. Teniu la solució vostra, no la tenim nosaltres. Nosaltres podem anar a dir a qualsevol entitat bancària quin horari ha de tenir si no li deim ni el SOIP? O no li deim a les famoses tres pessetes? O no les deim en els centres de salut que mos atenen les persones majors per telèfon i tenim queixes? És un canvi que hem de poder integrar tothom, joves, persones majors, i molt especialment les persones majors, perquè no tenen tant de fàcil accés ni aprenentatge a les noves xarxes. Però no té sentit aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyora Soler. Senyor Duarte. Sí. Fa llenes de no contestar-li la senyora Soler perquè qüestiona el que han de presentar o no els seus partits que estan aquí, si ella creu tan important que és vera que hi ha altres administracions, serveis públics, l'Ajuntament de Felanitx també, que hi ha persones majors que arriben aquí i no poden ser ateses perquè també no comprenen com s'han d'atendre les coses, doncs elles li convidam. Ara ser jo, senyora Soler. Li demanam que, pues, que si vol presentem una moció conjunta, nosaltres m'ho sumarem també, li donarem votarem a favor de perquè és vera, que l'administració sigui més accessible a totes les persones, a les majors i a les joves, a tots. Només també aclarir que també és vera que això és una pressió més, no és una obligació. L'Ajuntament de Felanitx insta a les entitats bancàries a tenir en compte unes quantes consideracions. Aquí no obliguem a ningú, senyora Vidal. Insta. També dir-li que pressions com aquestes, l'Ajuntament de Mallorca han donat els seus fruits. Hi ha el Batlle de Deià, el senyor Apesteguia, que ha aconseguit que tornin a instal·lar un caixer bancari en el seu municipi. La pressió funciona i xerrant les entitats bancàries també. I aquí en tenen un exemple. I just un incís, l'Universitat Oberta per a Majors, la CUI, l'Ajuntament de Felanitx, però no la paia l'Ajuntament de Felanitx. Així que no digui que l'Ajuntament de Felanitx organitza l'Ajuntament de Felanitx, acull una activitat que subvenciona l'Universitat de les Illes Balears i que també la Caixa aporta diners.
que està molt bé, que està molt bé que ho facin, però és que hem de seguir. I en aquest cas, la moció recull una demanda que és ara damunt la taula i que molts de col·lectius l'estan lluitant. Si vostè considera que aquesta moció no és competencial o no és de l'Ajuntament, on tenim aquest òrgan, quina llàstima, perquè altres ajuntaments on governa també el Partit Popular i altres partits de dreta i d'ultradreta han votat a favor d'aquesta moció. Però bé, ja no vinc a qüestionar el sentit de vot de lo que facin o lo que no facin. Aquí venim a recollir unes necessitats que tenen les persones majors, en un cas concret, que són les entitats bancàries, i li convidam de fer un manifest, de fer una moció conjunta, perquè les administracions també defensin això. I com ja li he dit abans, que ho he dit en la introducció, les 600.000 firmes entregades a la ministra Nadia Calviño, ella ja es va comprometre a començar a fer passes. Hi ha una entitat bancària que ja els ha fetes. Però tota la pressió necessària perquè les nostres padrines i padrins puguin seguir-se dintre els banys sense dificultats, crec que és poca. Si vostès volen votar a favor o en contra, és el seu criteri. La moció és la que és. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Senyor Soler. Està molt bé que faci la senyora ministra totes les passes que hagi de fer. Jo li diré la moció que és. El Pla d'Ajuntament de Felanitx insta les entitats bancàries del municipi de Felanitx garantir l'atenció personalitzada en finestreta durant l'horari... Xerro ara, senyor Duarte, no xerro vostè. Durant l'horari en el qual les oficines estiguin obertes al públic i facilitant una atenció més comprensible a la ciutadania en general i en particular a la gent gran i a persones amb diversitat funcional. Només fa referència fins aquí a les oficines bancàries de Felanitx. El Pla de l'Ajuntament de Felanitx insta les entitats bancàries del municipi de Felanitx a no cobrar comissió per conceptes com el manteniment dels comptes corrents o per treure diners en efectiu a la finestreta que quan no es tenen habilitats per a poder-ho fer en el caixer automàtic. És a dir, l'Ajuntament ha d'enviar una carta a tots els banys només de Felanitx dient que no cobrin comissions. Això diu la seva moció. El Pla d'Ajuntament de Felanitx insta les entitats bancàries del municipi de Felanitx a que els productes financers que s'ofereixen al client siguin transparents i comprensibles per tot. Vol dir que si vas a una oficina de Felanitx tinguis un tipus de producte financer i si te'n vas a una oficina de Manacor o de Porreres tinguis un altre tipus de producte financer. Això és la seva moció fins aquí. L'Ajuntament de Felanitx instarà a les entitats bancàries la instal·lació de caixers automàtics a tot el nucli poblacional del terme municipal per a poder efectuar els tràmits més bàsics, molt especialment després del progressiu tancament de sucursal. Aquesta, hi podríem estar d'acord, li diré més. Aquest Ajuntament ha parlat amb diferents entitats bancàries i no vol anar a posar caixers automàtics. Per exemple, ho està parlant de Cas Concos, Sorta és un altre nucli que s'ha quedat sense caixers automàtics ni banys, perquè la pròpia entitat bancària te diu jo no m'interessa dur dos vés a tal municipi anar a carregar, descarregar el caixer perquè és un tema d'economia. Si ells t'ho diuen, no hi ha l'Ajuntament. L'Ajuntament de Felanitx acorda traslladar aquest acord a la Direcció General dels Banys en seu a Felanitx, a la Associació Espanyola de Banys i a la Conselleria d'Hisenda. Jo, ridícul, fins aquí no li vull fer. Si vols te m'ho demanàs que m'ho dirigi a l'Estat i que des de l'Estat se dirigiran a les entitats bancàries en general perquè mirin de llevar les comissions, mirin un altre horari d'atenció en el públic, etc. Pot ser, però no m'ho dirigiran només a les entitats financeres de Felanitx, que és el que demana la seva moció. Així de clar li dic. És a dir, vostè entendrà que la política bancària no només seran les entitats de Felanitx. D'acord? Entendrà que té molt poc sentit així que l'han entregat redactada per part nostra. Se que han entregat el PI, que fa sentit, amb el mateix sentit, tindrà el seu suport, que és molt més generalitzada i no fa aquestes afirmacions. S'han entiat només de Felanitx. En aquesta sala hi ha gent que fa feina a entitats bancàries i com ho troba tot una mica sorprenent. Gràcies.
Gràcies, senyora Soler. Senyor Duarte, anirem tancant el punt. Sí, ja el donava per tancar, però ara m'haurà hagut de repetir tots els acords, que jo també li repetiré, que no hi ha cap problema. Que entrem en una dinàmica, senyora Soler, que ja sé que vostè vol ser una gran redactora, però com a lectora, que ja condena. Diuen que ha xerrat amb els banys, i d'ahir hauria de xerrar més amb la gent gran, que és la seva àrea, perquè són ells els que tenen els problemes. Els banys, de moment, el que tenen són els nostres dobbers. Vull dir, tenien els problemes, crec que no tant. Però bé, això és la moció presentada, senyora Soler. Si la volen votar en contra perquè ara han tret una moció, aquesta que està aprovada, aquesta que està presentada fa 15 dies, i ara en tenen una nova proposta, amén, vostès votin el que els hi doni la gana. No li estic demanant el vot, el que li duim aquí és una moció perquè vostès se manifestin a favor o en contra de que les entitats bancàries tratin, sí, de Felanitx, perquè aquí xerran de Felanitx, millor en els seus clients, especialment a les persones majors. Aquesta instància no obliga a res. I efectivament, el que diu aquesta instància és que enviem una carta a les entitats bancàries per demanar-los i fer-los aquestes recomanacions. De Felanitx. I vostè parla tot el temps en nom de l'Ajuntament, aquí som grup polítics, aquí som grup polítics. Vostè s'ha fet la seva posició i fa un moment la senyora Mesquida ha firmat la seva. Per tant, vostè defensa la postura del Partit Popular, perquè quedi clar. I una altra cosa, vostès parlen d'una moció del PI que nosaltres no hem vist, que segurament haguessin vengut bé a treballar conjuntament, però acaben d'enterar-nos que n'hi ha una altra. Per tant, nosaltres la vàrem entrar per registre, aquí està, i vostès no l'han entrada per registre, però l'hauran entrada avui. I d'ahir no està sorda del dia. I d'ahir va ser posterior. I d'ahir va ser posterior, per això li dic, per això li dic, que si hi havia intenció d'arribar a consens, amén amb aquell tema. Crec que no hi ha discussió, que aquí ningú vulgui que la gent gran de Felanitx i els que tinguem dificultats per anar a operar a les entitats bancàries. Ara, que s'acusa perquè en tenim una altra i que això la votava en contra, uf, després de 25 anys o 26, és un argumentari difícil de digerir, però bueno, el tema aquí principal és que això el que ve a demanar és que els banys tinguin un tracte un poc més humà amb les persones majors que en el final aporten els seus estalvis com qualsevol persona. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Els acords són el ple de l'Ajuntament de Felanitx i insta les entitats bancàries del municipi de Felanitx garantir l'atenció personalitzada en finestreta durant l'horari del qual les oficines estiguin obertes al públic i facilitar l'atenció més comprensible a la ciutadania en general i en particular a la gent gran i a persones amb diversitat funcional. El punt 2. El ple de l'Ajuntament de Felanitx insta l'entitat bancària del municipi de Felanitx a no cobrar comissions per conceptes com el manteniment dels comptes corrents o per treure diners en efectiu de la finestra quan no es tenen habilitat per poder-ho fer en caixers automàtics. El ple de l'Ajuntament de Felanitx insta les entitats bancàries del municipi de Felanitx a que els productes financers que ofereixin al client siguin transparents i comprensibles per a tots. Punt 4. L'Ajuntament de Felanitx insta les entitats bancàries a la instal·lació de caixers automàtics per a tots els nuclis poblacionals del terme municipal per a poder efectuar els tràmits més bàsics, molt especialment després del progressiu tancament de sucursals. L'Ajuntament de Felanitx acorda traslladar aquest acord a la Direcció General dels Bancs de la Seu de Felanitx, a l'Associació Espanyola de Banc i a la Conselleria d'Hisenda i Relacions Exteriors del Govern de les Illes Balears, al grup parlamentari del Parlament de les Illes Balears i al síndic de Greuges. Vots a favor? 7 vots a favor. Abstencions? Vots en contra? 10 vots. 10 vots en contra. Moltes gràcies. Punt número 2.
12, expedient 276/2022, moció del grup municipal pel Partit Socialista per suport a l'aprovació de la modificació del Pla Territorial Insular de Mallorca. Sí. Bé, per tots els coneixedors, la modificació puntual tercera que s'ha fet del Pla Territorial del Consell Insular de Mallorca és una modificació que dota l'urbanisme i el plantejament de Mallorca una major seguretat jurídica, redueix les possibilitats d'especulació i clarifica i actualitza la millora de la protecció del territori. Se resolen els falsos urbans afectats pel decret 9/2020, que pertanyia com a data de finalització el desembre del 2021. S'analitza la situació del planejament de 53 municipis de Mallorca, dels quals 15 quedaven afectats per la que, on s'ha fet feina conjuntament en cada un d'aquests municipis, on han tingut l'oportunitat d'opinar i s'ha respost el mandat de tots ells. La resposta del mandat decret 9/2020 ens ha marcat data límit per resoldre què fa els urbans, però la modificació tercera del PTI va una mica lenta en comparació a la data establerta. Per tant, adaptant el PTI a tota una normativa sobrevinguda i encaminada cap a un canvi de model de creixement, on se planteja la reducció del sòl possible de creixement, canviant on diu on es pot créixer per un model que determina com es pot créixer, es redueix la superfície del creixement urbà de l'illa un 5,45% del sòl urbà existent al 3,22%, així el possible creixement urbà queda en unes 600 hectàrees menys, 600 hectàrees, 450 menys. I s'incorporen criteris de paisatge com i per combatre el canvi climàtic a l'hora de desenvolupar els nous sectors. S'introdueixen nous indicadors també per avaluar aquest creixement. També s'actualitza la cartografia i sobretot un punt importantíssim en el camí del futur és en el camí que hem de marcar de cara en el futur és que s'introdueixen els criteris de paisatge i de canvi climàtic. Gràcies. Gràcies, senyor Duarte. Intervencions? Senyora Vidal, senyor Massutí, llavors també vendré jo. Gràcies. Bé, en referència a aquesta moció, crec que no s'ha d'interposar una ideologia política per davant dels interessos del ciutadà. En aquest cas, la modificació d'aquest pla territorial dificulta encara més que els joves puguin tenir un habitatge i se puguin independitzar. Crec que és una pena que famílies que tenen terrenys no puguin construir un habitatge pel seu fill. Crec que s'ha de facilitar l'accés a l'habitatge i no complicar-ho més. Per aquest motiu, el nostre vot en aquesta moció serà en contra. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Massutí. Sí, les mesures que presenta aquest nou PTI són bones, però són un poc descafeinades pel gust de bloc per felanits. Li manca molt de pressió sobre la que podria haver... Hauria pogut ser un molt bon PTI i ja queda poca cosa per nostre pare. Ja es pot protegir molt més el sol rústic, com bé nosaltres demanem a les al·legacions que hem presentat aquesta setmana en el PGO de felanits. I trobant que el PTI era el moment de fer-ho, més que haver de fer directament nosaltres de felanits, però no s'ha pogut fer. Així que de moment nosaltres votem una extensió en aquesta moció, perquè trobant que el PTI li falta força. Ja es pot tenir molta més. És una llàstima. Gràcies, senyor Massutí. Bueno, jo intervendré com a grup polític, com a consistori. Nosaltres votarem en contra i vos faré un raonament molt senzill de per què votarem en contra. Votarem en contra perquè dia 10 d'agost tinguérem una reunió amb dos tècnics municipals, dos tècnics dels consells, 4 i
vaig assistir amb una tècnica municipal per preocupar-nos de quines afectacions tindria aquell pla territorial de Montfaldenitx. Aquesta reunió vàrem venir contents i convençuts perquè ens pareixia, evidentment, però ho entendre que tinguent havent de fer una aprovació inicial d'un pla general, quan sents un canvi d'això, el primer que fas és preocupar-te de quin impacte pot tenir això damunt el nostre pla territorial. I van venir tranquils. Van venir tranquils perquè ens van dir que aquest pla territorial no ens afectava. Vale. Molt bé, potser no ens afecti, és vera que el reglament de 30 de desembre del 2021, el 180, contempla que els planejaments urbanístics que ja estiguin en una fase d'aprovació inicial publicada no seran afectats, per tant no estarem afectats, però si mireu la planimetria del pla territorial veureu que en el polígon 4 ens han desclassificat el polígon 4. Per tant, ara el polígon 4 ens proposen que sigui rústic. I entenem que això és un error. I ens han transmès que això és un error. Però en aquest error ens obligarà a nosaltres fer-ne al·legacions. Perquè, evidentment, és dir, els confiats és un bon moment, per dir-ho, van a l'infern. Per tant, nosaltres aquí no votarem en contra d'això. El reconeixement d'aquell pla general, crec que el més correcte, el més adient, seria haver estat amb alineació màxima amb això. Hi ha un informe del 2016 on el tècnic municipal donen trasllat de les observacions que s'havien fet damunt l'anterior pla territorial i que no estaven recollides, i aquell tercer pla territorial no té en compte aquestes consideracions tècniques que feren el nostre Departament d'Urbanisme. Per tant, nosaltres no posem en dubte que el manament de planejament urbanístic per veure instruments efectius en lluita contra el canvi climàtic siguin bons. No veiem que el reconeixement de desplegar un conveni europeu de passatge, el document d'impacte ambiental del Pla General de Faldaní, no sé si el vareu pesar en fulles, però era quasi el doble que la documentació del Pla General. Per tant, l'hem votat, hi creiem amb això. Que se redueix de manera important el creixement del sòl urbà, és a dir, plantejar amb un creixement de sòl urbà que està per davall d'aquell 30% que planteja reduir. Per tant, anem amb això. La conversió de 700 àrees de sòl urbà per davant d'un vent urbà que passa a ser sòl rústic. Bé, nosaltres, jo ho vaig dir en aquell moment, és a dir, defensam que el sòl rústic s'ha de protegir per a la singularitat del que han pagat els falenitxers, els pobres falenitxers que no han tingut per agrupar i que només tenen dues quarterades, que són, molts són, en tenen 8, no, de 8 de llinatges falenitxers, entens? No poden construir. Salvat d'aquestes injusticis, no defensam una invasió en el sòl rústic i respectam els quatre. Ara, quan t'has preocupat i has plantejat quines afectacions pot tenir, i tu ho veus, ho tinc aquí, el polígon 4 pintat com a sòl rústic, fa mal votar a favor d'aquesta moció. Entens? Quan veus que la cartografia, que està molt bé, que s'ha actualitzat la cartografia, necessitant la cartografia actualitzada de Mallorca, la necessitant tots, les zones forestals no coincideixen en l'àmbit allà on hi ha les Garrigues, no podem votar l'excel·lència d'aquesta modificació. Intervencions? Senyor Duarte? Sí, bé, com vostè sap, ara ja és període
votacions i me consta que el seu partit em presentarà i just me remetré unes paraules de la que fins fa poc era la portaveu del Consell de Mallorca del seu partit, que va dir que ens abstenim perquè els ajuntaments no han tingut temps suficient per consensuar alternatives de canvi al canvi territorial. A partir d'ara se'ls obligarà a fer plans paisatgístics, altres requisits que encara endarreriran la imprescindible adaptació dels plans urbanístics municipals al pla territorial. I just ara mateix, en el pla de Maria de la Salut, el seu mateix partit ha votat abstenció en aquest pla territorial, la mateixa moció presentada, però no li vull dir qui ha de presentar més o menys, perquè ara tenim temps de decisions. Me consta que en aquest ajuntament, perquè jo en aquest moment formava part com a regidor, hi va haver una proposta del PTI i no se va respondre amb la celeritat que corresponia. Per tant, ara mos toca tornar a fer al·legacions, entenc que el seu partit en faci, vull saber si l'ajuntament en farà també. Senyor Duarte, el consistori farà al·legacions, jo el convido que miri aquell document. Veus? Això es posa en un quart. Això és el rústic. Vols la cintura? Vols la ronda? Vols això d'aquí? És que no posa d'aquí, és que fa molt de greu. Però si és a dir, jo et sentit. És a dir, la feina de preocupar-se, aquell consistori, la feina de preocupar-se d'aquell pla territorial, l'ha feta. Mos van reunir i mos van reunir a nivell tècnic per poder transmetre en el consistori que no havien de passar pena, que estàvem fent un pla general per adaptar molts això, la cartografia que és tan necessari, és a dir, ja no m'ho invent, però aquí hi ha Garriga i aquí hi ha protecció, aquí no hi ha Garriga i aquí hi ha protecció. Això són problemes, llavors, això són problemes que els hem de resoldre d'un altre, m'enteneu? Per tant, l'Ajuntament presentarà al·legacions perquè nosaltres no mos queda més remei que fer constatar que això que mos havien dit de no passar pena, ho hem de passar, per tant, farem al·legacions. El sentit de l'altre, els quatre punts, no hi ha problema. Ara, l'he trasllat aquesta observació que mos inhabilita a poder donar suport en el pla territorial. Han fet la feina per intentar alinear tota la gestió, tota la tramitació tècnica del planejament en els tècnics consells, però en aquest punt no és possible. Fa molt de greu. Sí, no, la seva opinió és totalment respectable i el que se defensa avui aquí és distint a el que se defensa a altres institucions, això ja no soc jo, és que em tocarà corregir-ho, però bé, l'únic punt, l'únic que manifestava era el seu suport a l'aprovació inicial. No vol dir que mos n'anirem a presentar cap al·legació, i vostè ha reconegut que els punts han estat d'acord, per tant, l'únic punt, l'únic que demana és el manifest, el suport de l'aprovació inicial de la modificació número 3 del pla territorial del Consell Insular de Mallorca. No. I d'altres, aquesta corporació, vist els errors que haurem d'al·legar... Si me deixa que va i ja hi vostre conclogui. Recordarà que se va fer una reunió a la biblioteca, ara deu fer potser 3 anys aproximadament, que varen venir els tècnics del Consell i mos varen fer una proposta inicial o mos varen informar d'aquestes actuacions. I per això li dic, potser en aquell moment no se va fer arribar quina era la postura real que volien tenir. Però bé, ara tenim període d'al·legacions i les presentarem. Dia 10 d'agost, amb una tècnica municipal d'aquest consistori, es van reunir amb dos tècnics del Consell per demanar, a veure si mos havien de preguntar. Dia 10 d'agost, vostès no havíem duit aprovació al nostre pla general. No havíem duit aprovar res. És a dir, la preocupació és perquè dic, senyors, no hi ha intenció, és a dir, l'urbanisme de Mallorca, és a dir, hi ha una gran part que l'hem d'arreglar entre tots, no el podem arreglar només nosaltres, i plenament conscient d'això, vam demanar aquesta reunió per no preocupar-nos o per prendre les decisions que haguessin de muntar el nostre planejament i no anar en contra d'aquesta norma.
que clar, que evidentment després te sorprèn quan veus que has fet la feina i no s'ha tingut en compte. Per tant, donarem suport a la professió inicial? No, no podem donar suport perquè no és, és un vot crític en el planejament, a com s'han plantejat les coses, ni més ni plus. Crec que està ben explicat. No va en compte el sentit, és una crítica a com s'ha executat aquesta modificació. Per tant, l'acord únic. L'Ajuntament de Felanitx es manifesta el seu suport a l'aprovació inicial de la modificació número 3 del Pla Territorial Insular de Mallorca. Vots a favor? 3. Abstencions? 4. Vots en contra? 10. Moltes gràcies. Punt número 13, estudi i resolució de les mocions que puguin ser presentades i l'urgència de les quals sigui declarada de forma legal. Hi ha mocions que se puguin presentar? No, ja està, n'hi ha en pas dues, una per la senyora Vidal i una per... Fem 5 minuts de recés. Gràcies.